Va ser un dels èxits indiscutibles de la temporada passada al Nacional. Ara és al Teatre Goya Codorniu de Barcelona fins l'1 de desembre i després anirà de gira per tot Catalunya. És Barcelona, de Pere Riera, un espectacle que acaba de ser nominat amb 7 premis Butaca, entre els quals el de millor direcció per Pere Riera, millor muntatge i millors actrius. Sens dubte, protagonistes per Emma Vilarasau i Míriam Iscla. Barcelona, 17 de març del 38, una família mira sobreviure durant el bombardeig dels falangistes. Dues amigues es retroben 4 anys després. La vídua, mare de família, que ha resistit i vol deixar, no vol deixar ni casa seva ni anar a cap refugi. I l'artista, que va marxar perquè no es volia ofegar i no volia quedar-se sense esperança. I ara torna de triomfar a París. El pare de la criatura és Pere Riera, l'actriu que torna de París i que els explica que estava ofegada i que ja estava farta d'estar sota banderes, és Emma Vilarasau. Hola. Com esteu? Bon dia. Molt bé, bon dia. Aquí hi ha un munt de personatges. Hi ha una cosa, primera, tinc molta curiositat. Pere, em deixes preguntar una cosa a l'Emma? I tant. Aquest monòleg de la Fedra que fas, quan tu arribes de París i et trobes amb l'atenció d'aquella casa i els il·lumines i els hi portes llum i els expliques les anècdotes del que tu has viscut a París fent teatre, fas un monòleg de la Fedra en francès, amb un francès que jo no hi entenc res, però que a mi em sembla esplèndid. I hi ha un moment que ella trasllada els sentiments d'un actor quan està actuant dalt d'un escenari, no? Que segur sí. Que jo sempre he pensat que a vegades quan feu el paper deveu estar pensant, ara espero que aquesta porta s'obri sí. Quan s'ha d'obrir, perquè sí. Si no s'obre quan s'ha d'obrir, com aquest avui s'endarrereixi 2 segons i estem morts. Això et va passar a tu alguna vegada? Tu vas caure fent un monòleg de la Fedra? En Pere Riera em va fer un homenatge, sí? Perquè el que diu em va passar. No és que caigués, però fent agost, sí? Jo vaig tenir allò que li diuen la pedrada. Que què no, és això jo no de sabia. La pedrada? Estàs tan tranquil·la i de cop sents com si tiressin una pedra en els bessons. Però que jo em vaig girar i tot. Estava fent agost i em vaig girar, vaig pensar què m'han fet i em vaig quedar coixa, però coixa, amb un mal horrorós. I clar, què fas? Doncs com diu l'actriu, actuar, reina. Què volies que fes? Ensenyar un pit? Doncs vaig seguir coixa, tota l'obra, fins al final. I després me'n vaig anar... Amagós. Vull dir que no és allò de dir... Sí, de seguida s'acabarà. Sí, sí. Mare de Déu. Sí, sí, a més recordo que a mesura que anava entrant gent a escena... Què passa? Què passa? Què li passa? I anar fent, no? Molt bé, doncs aquesta és una escena meravellosa. N'hi ha moltes altres. Hi ha la Victòria, que és una nana que fuig del dolor, no? I que intenta viure tot el que pot. En Martí, que és un noi que diu jo de gran vull ser responsable. Sí. És una frase que a mi em sembla, Pere, formidable, eh? I tu què vols ser de gran? Jo de gran vull ser responsable, no? Sí, també una mica el context que li toca viure, suposo que tenia poques opcions, no? Si volia realment ser útil i fer alguna cosa per encarar la situació en què es trobava... Però tu no ho vas viure, això. Tu els bombardejos de Barcelona, afortunadament, no els vas no, viure. No, no, i espero no viure res no similar. Viure... Exacte. Sí, sí, per això vaig escriure aquesta obra, per fer una mena d'exorcisme, no? Perquè no ho he viscut jo, però ho van viure els de casa, ho van viure els meus avis. I com que les coses estan com estan, em fa pavor que pugui passar no exactament allò, però alguna cosa que s'hi assembli. Això et fa por? Sí, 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 com a ciutadà, sí. Pere, però a casa, a tu t'ho explicava, no era un tema tabú també a les cases, parlar dels bombardejos de Barcelona no, de les morts de civils? No se'n parlava, es parlava de la guerra, però d'allò, d'efectes col·laterals molt domèstics. Jo t'he de dir que si no arriba a ser per aquest encàrrec, jo no sabia allò dels bombardejos de Barcelona, d'aquells 3 dies de març. Jo quan vaig proposar-me fer una obra sobre la guerra, sí? Li vaig comentar al Sergi Balbel que la volia ubicar a la Segona Guerra Mundial en un país d'Europa, i va ser ell que em va dir, home, ja que ho farem al Teatre Nacional, per què no parles de la nostra guerra? I quan em començo a documentar una mica més a fons, descobreixo l'episodi del març del 38, del que no en tenia ni idea. I una persona que ha passat per la universitat unes quantes vegades i que ja té una edat, que un episodi de la seva història contemporània del seu país no en fos conscient, a mi em va semblar molt greu. Em va semblar greu la meva ignorància. A l'Eixample hi ha hagut una matança estrepitosa. A la Gran Via, davant del Coliseu. Tu regues el jardí i ells el trepitgen. T'estic dient que aquests bombardejos són fora mida. Fora mida? Els bombardejos? Quan n'hi hagi un que tingui la mida justa, avisa'm, que ho farem anunciar per la ràdio.
Dèieu que el Pere deia que el que se sabia de la guerra eren els efectes col·laterals, no? És a dir, el que es derivava de la guerra, però no els bombardejos, l'efecte que és el que es viu en aquesta obra, no? Finalment, clar, aquells tres dies... Jo crec que els episodis més terribles són els que, per diversos motius, tant per prudència, no? Abans en parlàvem, en els pobles, sobretot els que som de poble, ho sabem, a les cases d'un mateix carrer són veïns porta en porta, gent que eren dels dos bàndols i dels quals encara en queden supervivents. Per tant, són temes que no es parlen si vols sortir al carrer i mirar la cara del teu veí. Emma, tu ets filla de Sant Cugat, això passava? Sí, jo crec que hi va haver un pacte de silenci per poder conviure, no? Perquè a cada família ja no el veí, a dintre de casa hi havia uns d'una banda i uns altres d'una altra, i si encetaves un tema, sabies que allò acabaria fatal. I jo m'he trobat amb gent gran, no?, que m'ha dit, no en parlem d'això. No en parlem d'això? Però per què no ens ho heu explicat, no? Perquè sí que t'explicaven la gana que vam passar molta gana, jo vaig veure morir una persona, però no en el context en què tot allò passava. Era com, lo dels bàndols... Deixem-ho... En canvi, aquí la família, el que veiem a Barcelona, és una família burgesa, una vídua, un industrial, boníssim el personatge de la Nati, i un industrial bo, però un industrial, no? Com dient, a veure, cadascú al seu lloc, no? Sí. En aquesta família, les úniques que no es diuen les coses que els hi costa dir-se tot són les dues amigues que es retroben, però la resta... més o menys intenten expressar. Són personatges que lluiten per dir, tot i que els hi és difícil, no? Sí, aquesta era una mica la idea, o sigui, que fos una panoràmica, no?, de diferents postures, ja no tan polítiques, sinó ideològiques i situacionals. O sigui, un cop esclata la guerra, cadascú, sigui quin sigui el seu posicionament o el seu origen, fins i tot a nivell de classe social, doncs té una opinió sobre el que està passant. Jo no volia parlar de sigles de partits polítics, perquè a més, a la que em vaig posar a documentar vaig veure, un pastel important. Tu imagina't, Pere, que tu ets d'aquí 20 anys o 30 o 40 i mires el que està passant ara. Exacte. La sort que tindries de tenir mitjans de comunicació per poder-ho reproduir. Exacte. Si no, et faries un embolic. Sí, per això vaig dir, saps què? Esto mejor no me ne hallo, i no posar-nos amb temes de sigles, i vaig pensar, anem a parlar a nivell humà com cadascú ho veu. No? Hi ha una frase de l'Helena, del personatge de l'Helena, de l'Emma Vilarassau, durant l'obra, que és tot el que de política amb sigles acaba dient, que és, soc una qualsevol que es va cansar d'aixecar el puny, però que encara es pixa sobre la foto del rei quan escolta l'Helena Internacional. Sí, clar, perquè l'Helena pertany a aquella classe de gent que, i ella ho diu, que era jove, libertària, sí, que tenia ganes de riure, que tenia ganes de viure, i que en la Barcelona dels anys principis dels 30, 20, era una Barcelona brutal, i ella s'apuntava a les revolucions, a tot. A tot i més. Però quan les coses se'n van anar de mare i maten el marit de la Míriam, i el mata no precisament gent de dreta, sinó... tot aquell desgavell, ella va dir no, això no, i no lluitaré mai més sota cap bandera. Fa com, trenco tots els carnets, s'ha acabat, no? El meu vot no el donaré a gent que després l'utilitzarà com li doni la gana, i jo me'n vaig. I per què va triar el Pere Riera un tango? Per què vas triar un tango? Doncs tango perquè... al final és el gran moment d'aquesta obra, també. Doncs perquè la Barcelona dels anys 30 era considerada la Buenos Aires europea, i gent com Gardel va esclatar primer a Barcelona que no pas al seu propi país, i la falera pel tango era bestial, sobretot el xino, els locals de la Criolla, la Bohèmia, el Bataclan, la gent de tota la ciutat, sobretot la gent per damunt de la Diagonal, baixaven els locals del xino a ballar tango, perquè era una eufòria descomunal. Llavors vam triar el tango aquest de Gardel, que penso que tots ens... està molt connotat, no?, per diversos motius, i perquè l'hem vist molt, molt referit en moltes narracions, però jo crec que té un poder important. I fins a quin punt en Pere Riera en aquesta obra hi deixa anar el que realment ell pensa del país, eh? Perquè hi ha un moment que un personatge diu és un... país aquest ple de paraules i de profetes, eh? Doncs sí, suposo. Jo sempre ho dic, els autors sempre ens acabem escolant en allò que escrivim. Esteu per allà, eh? I jo ja no tinc cap pudor i reconèixer que realment aquesta és una mica la meva opinió. I tots tenim el que mereixem, per tant, eh? Em sap greu pensar-ho, però penso que sí. Emma Vilarassau, tu i la Míriam Iscla sou les dues grans forces d'aquesta obra. El Pere volia
volia tenir aquestes dues dones, no?, damunt de l'escenari. De fet, primer van ser les dues dones que havien d'estar a l'escenari i després l'obra. Quan vaig tenir l'encàrrec del Sergi Balbel, abans de tenir cap obra escrita, els vaig dir a l'Emma i la Míriam, voleu ser-hi, em voleu acompanyar, perquè això és molt gros i necessito estar molt ben recolzat. I em van dir que sí, oh, llavors tant. Vaig escriure l'obra pensant en l'Emma i la Míriam, sobretot. Ah, com es balla un tango demostrant que aquell tango és moltes coses més que un tango, no? Clar, és que el tango ve després perquè de l'escena. Perquè tu sabies ballar tango? No, la Míriam i jo n'hem après, que per cert, la Míriam li agradaria molt ser aquí, però sí, està treballant molt, la tenim rodant. Mm-hmm. Molt bé. I no, vam fer classes, però clar, el tango arriba després d'una escena en el que s'acaben les paraules, i quan ja no n'hi han de paraules, jo crec que l'Helena posa el disc una mica per dir, recorda qui eres, recorda qui érem, recorda que tu i jo ballàvem amb això, que érem unes altres, que tot això ens ha canviat, però que tu i jo encara som allò, que tenim opcions de vida diferents, però que tu i jo encara som algo. Jo no vull fer això que d'explicar més coses, perquè el que és bonic d'aquesta obra és que i vagis i et deixis, deixis arrossegar per l'experiència de viure el bombardeig de Barcelona del 38, que és el que al final acaba destriant uns personatges dels altres i posar-los en un lloc i en un altre, però realment haver fet una obra que pugui traslladar a la gent que potser com tu, Pere, no ho havíeu escoltat o no ho coneixíeu, un episodi de la nostra història tan dur, però amb tanta... Però molta gent no ho sabia, perquè tenim moltes anècdotes de públic, moltes. Jo mai he tingut tantes anècdotes com amb aquesta obra. Ens diuen moltes coses molt maques. Us venen a explicar coses? Ens expliquen coses, gent que no ho sabia i que es queden morts, a dir, però tant, va ser tant. Gent que ho va viure, perquè encara hi són. Hi ha molta gent que encara hi és, que eren molt petits durant la guerra, però que encara hi són, i aquests s'emocionen molt. I en el Pere li han dit coses precioses. Jo sempre recordaré un dia abans d'estrenar, amb una prèvia, que va baixar tot emocionat, el Pere diu, és que m'ha vingut un senyor i m'ha dit simplement gràcies. Sí. Gràcies per explicar-ho. Lara va recuperar fotografies, va fer un especial quan es va complir l'aniversari i hi ha persones vives del bombardeig davant del Coliseum, que s'esmenta en un moment donat, és un dels episodis més sagnants d'aquests bombardejos. Hi ha persones vives que expliquen les seves experiències perquè ho recorden de molt, molt petits. Jo us he de dir que n'he fet d'obres de teatre i obres de teatre d'èxit, però la catarsi que es produeix amb aquesta i amb el públic, no ho he viscut mai. És com si recuperessis l'essència del teatre, que es va fer per això. No? I que sempre parlem de la gent en teatre i sempre parlem sobre coses que importen a tothom, però clar, això és diferent, és un fet històric que ens lliga a tots, els de dalt i els de baix, i es produeix una cosa que no sé, que jo no ho havia viscut mai, i de bolos ja encara més, no? Ei, que pobles... ningú pensi que va veure un drama, perquè rius molt, per això. També, eh? No dic catarsi en plan de drama, catarsi en plan de catarsi. De col·lectiu que parla d'una mateixa cosa. No, que ara la gent deu pensar... Bueno, no, que va, Barcelona. Si a sobre ha tingut l'habilitat de fer riure, no? Rius. Amb això, sí. Hi ha un moment que la Nat intenta explicar un manual pràctic del que s'ha de fer quan cau la bomba. I és genial. Que la gent al teatre s'ho passa molt bé, no? Sí. Aquesta era la idea, no? De fet, estem parlant d'un grup de gent que el que intenta és no perdre no només la vida, sinó la il·lusió de viure, no? I d'estar vius malgrat el que els està caient al damunt, llavors... Pere Riera, moltes felicitats, que vagin molt bé aquests Premis Butaca. Emma Vilarassà, un plaer, una vegada més. Digui. Hola, convidats, Sóc l'alcalde de Trilles. Sí, ja. Deixa'm dir que realment el bombardeig aquest de la Gran Via... Ara hi ha un recordatori, allà. Se li està acabant el temps, eh? Hòstia, que és molt horrible, que no fa justícia. Però no és aquesta obra, eh? Catalunya Ràdio. Les notícies de les 12.